El meu joguet favorit són els Playmobil, perquè pots muntar una ciutat i són de plàstic. Per exemple, el Cruel, la xiqueta se pot baixar per el tobogà. I aquí la veterinària pot vigilar el cavall. Entonces son molt divertits i me'l passo molt bé. Adiós, besitos. Mua. El meu animal preferit és la girafa. El seu cos pot mesurar fins a 3 metres i la seva cua 1 metre. Té el cos ple de taques marrons i la llengua de color blau. Viu en la sabana. Este es el meu joguet preferit, és una Barbie, és de plàstic, té moño, té un vestit de tela blau marino, en floretes i té les sabates de color blanc i són de goma i bueno, és el meu joguet preferit perquè amb ella m'invento moltes històries. El cavall és herbívor, té 4 potes, és gran i són de molts colors. Són marrons, negres i blancs. Alguns tenen manxes, són forts i molt ràpids. Els primers en cavalgar en cavalls salvatges foren els indis. El pèl del cavall s'utilitza per a fer pincels. El meu joguet preferit és un gosset xicotet. El seu material és tela i esponja. I m'agrada molt perquè pareix un gosset de veritat. Li he ficat el nom de Chop. El meu joc preferit és el parc Ping-Pong. M'agrada molt perquè és molt colorit i és de plàstic. Està fet de plàstic. I pots portar els ping-pongs en la colxoneta i poden girar-se per la tirolina. Hola xiquets i xiquetes, el meu joguet preferit és el disc volador. El disc és un objecte circular i el meu disc és taronja. Per a jugar al disc se necessiten 2 jugadors. Un jugador el llança i l'altre el poma. El disc quan el tira vola. El joc que més m'agrada és l'estratego, perquè tinc que pensar molt i és molt divertit. Pots jugar en la meva família i en els meus amics. Està fet de cartó i plàstic. És mamífer, és xicotet, té el pèl suau, menja herbes, té 4 potes, viu en una madriguera, li agrada córrer i botar per les muntanyes i és molt ràpid. El meu joguet es diu Anna Rose. És una casimerita. És xicoteta i és de plàstic. Però també té pèl i tela. M'agrada perquè me la va dur l'any passat Papa Noel. I m'agrada jugar amb ella perquè és molt divertit, perquè les meues germanes tenen unes iguals que la meua i juguem totes juntes.